sigui, durant un any vaig voler descansar, vaig voler desconnectar dels estudis perquè m'estressaven bastant. Vaig acabar primer de batxillerat, vaig agafar uns quants mesos de repòs. Antes estaba en casa sin hacer nada y solo ayudaba en casa a limpiar y vivía lejos. Como vivo lejos, pues se me hacía un poco complicado los medios de transporte para buscar trabajo y un día llegó a mi casa una carta que me informava sobre l'Ocupal. Els monitors dels altres grups ens han enviat unes fotos per penjar-les, o del que fan, i tu, Sergi, va bé penjar-les en el Twitter, i tu, Àlex? Ens dediquem bàsicament a fer conèixer l'Ocupal, el projecte Ocupal, a través de les xarxes socials, ja que és una marca que hem intentat crear i que anés en augment i que es fos més coneguda. També fem currículums i videocurrículums, truquem a empreses per fer entrevistes de feina i fem reportatges. Ahora por la noche y luego también hacer el ciclo formativo de socorrismo para luego irme a vivir a Barcelona a pagarme la academia de tatuaje, que me quiero dedicar a tatuar.